Cure Things, 64 camps, té dos tags i un restat. Bé, som-hi. A la cama dreta començarem. Rocking chair, rocking chair, pas loc, pas esquerra. Rocking chair, pas loc, pas esquerra. Jazz book dreta, quarta volta. Jazz book dreta, quarta volta. Rocks, dos rocks step, lateral dreta, creuem, i amb l'esquerra, creuem. Volta militar a l'esquerra, mitja, mitja i dos puntes, dreta i esquerra. Una rumba dreta, endavant, vols dir mitja rumba, davant, tens. L'altra de l'esquerra la farem enrere, estoma, farem un slide, estoma dreta, estoma esquerra, slide endavant esquerra, estoma dreta, estoma esquerra. Punta dreta, esquerra, dreta i esquerra. Fem-ho ara amb els counts. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, hold 4, 5, 6, 7, hold 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, hold 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Primer tac, final de la primera vareta, o sigui, estarem aquí. I acabarem les quatre puntetes, simplement fem rock davant i rock darrere. Final, perdó, quarta paret. Comencem la coreografia. Rock, rock, pas, loc, pas, esquerra, rock, rock, pas, loc, pas, i afegim el tac, aquí on restant més tac, rock i rock, i reiniciem la coreografia. Fem ara música. Rollin' in the dough, you're selling.